Mire vostès, amb pepri o sense pepri, amb prolongació o sense prolongació, la gent que viu en el Cabanyal vol viure en unes condicions dignes. Té dret a viure en unes condicions dignes. Els veïns del Cabanyal paguen els seus impostos. Fa més de 100 anys que són veïns de la ciutat de València. Siga el que pensen sobre prolongació, estiguen a favor o estiguen en contra. I en el Cabanyal hi ha una cosa objectiva en aquests moments. La situació s'està deteriorant greument en quant a condicions de vida. En el Cabanyal s'estan dedicant milions d'euros anuals a comprar cases per a després poder-les derruir quan siga possible legalment, si algun dia ho serà. Enguany 3 milions. L'Ajuntament és directament responsable de molts problemes d'insalubritat, de sanitat, de seguretat, pel descontrol del seu propi patrimoni, de les cases que ha comprat. En el Cabanyal, en els carrers es desmunten aparells de refrigeració i neveres sense cap control dels gasos d'efecte hivernacle. I li volia dedicar a la responsable d'aquest tema. Es tira al carrer l'oli usat dels motors. Es produeixen sorolls fins a altes hores de la matinada, sense respectar cap ordenança municipal. Però un dels temes pitjors, i això va per vostè que presideix, és el tema de la seguretat de les persones. En el Cabanyal hi ha persones i grups d'elles que molesten i agredeixen de moment verbalment a veïns, sobretot a veïnes en este barri. I quan es crida a la policia acostuma a estar ocupada, acudeix amb molta dificultat i retard quan acudeix. Tot això s'ha d'arreglar i s'ha d'arreglar amb prolongació o sense prolongació, dona el mateix. No té res a veure en la prolongació. Este barri és un barri de València, les ordenances són ordenances de la ciutat, no se'n compleix pràcticament cap, és un barri que necessita un pla urgent.